També ens explicava que per entrar una mare hi ha tot un ritual que han de passar aquestes noies i que o passen, o sigui, o t'emparelles, no? Un dirigent et posa l'ull i o t'emparelles amb el dirigent i formes part de la mare o morts, i per formar part de la mare passes per tot un ritual que inclou la violació, no? I llavors les tenim a les presons i aquesta, la Càndid fa tota aquesta feina d'acompanyament a aquestes noies. Aquesta és només una de les històries que recull l'exposició Més enllà dels tatuatges, les mares, El Salvador, Hondures i Guatemala. Una mostra que es pot visitar al vestíbul de l'equipament juvenil, el Toc de Caldes, i que s'ha inaugurat coincidint amb el Dia Internacional de la Pau. Tot i que l'espai s'ha triat per la vinculació de la temàtica amb els joves, està obert a totes les edats. És com una metàfora de l'estigmatització i prejudicis que marquen els joves a Centroamèrica. D'aquesta manera, seguim el relat del cooperant calderí Arnau Baulenes, que està contribuint en aquesta lluita des del Salvador. L'exposició mostra alguns aspectes relacionats amb les mares, les pandilles, que afecten els joves d'aquests tres països de Centroamèrica. Alguns es veuen abocats a deixar els estudis per evitar la violència i fins i tot n'hi ha que es veuen obligats a marxar dels seus països. El fet de que uns mateixos estudiants, uns nois i noies, hagin d'abandonar l'escola, a vegades obeeix el que han de traspassar barris controlats per aquestes mateixes bandes i no poden arribar al mateix centre. Això es posa en risc i en perill, o altres moltíssims factors. I a Caldes hi ha persones que venen, que han vingut per aquests casos i malauradament doncs, no és una situació tan fàcil, o que han viscut la violència en els seus països d'origen. Algunes de les històries que recull l'exposició no són del tot desconegudes pels joves de Caldes, ja que en els últims anys han rebut la visita d'activistes per als drets humans i del cooperant calderí, El Salvador, Arnau Baulenes.